A sota del que és l'escut, en aquest cas el de Barcelona, podem veure una garlanda de roses. És un dels 300 elements decoratius relacionats amb Sant Jordi que hi ha al recinte modernista de l'Hospital de Sant Pau. Roses, dracs i Sant Jordi representats amb diferents tècniques, des d'escultura passant per ceràmica o forjats. Des de l'arxiu del recinte han recopilat els més destacats i els han disposat en un plànol. No hem fet tots els elements que hi són perquè es passarien tot el dia de Sant Jordi buscant-los, no? Però hi ha molts elements representats tant en ceràmica com a escultura i el mosaic està molt representat també. Se n'han repartit més de 1.000 entre els molts visitants que s'han acostat avui a l'espai, ja que l'entrada era gratuïta. Alguns s'han sorprès de la relació entre el modernisme i la llegenda medieval, però de fet és un dels trets característics d'aquest moviment artístic. Bé, molt bé, bueno, hi ha coses que no les havíem vist i avui al fer recorregut ens ha agradat molt. És una cosa que pels catalans és emotiu, és molt emotiu i ens sembla molt bé que es vagi recuperant. Hi ha molts motius que recorden Sant Jordi, des del drac d'aquí dintre fins, no sé, les parets allà dalt n'hi ha una altra de Sant Jordi. És el primer any que es du a terme la iniciativa, però en vista de la bona acollida és probable que es continuï fent en properes diades de Sant Jordi.